Bona nit, Mireia. Bona nit. Abans de res, moltes, moltes gràcies. Sé que això t'ho has pensat i has decidit venir aquí. Jo no puc fer altra cosa que admirar el coratge, la valentia, el que significa per tota la gent que et pugui escoltar. I fonamentalment el que vull és escoltar-te. Penso que és el que volem tots. Sé que venim, partim del fet que després de lluitar molt havies aconseguit una sentència de 9 anys i mig al teu violador, ara ho explicarem, i que després de passar pel Tribunal Superior de Justícia i d'aplicar el sí és sí, se li han reduït 5 anys la presó. Partim d'aquest fet, que és el fet noticiable, però fonamentalment partem també de la teva història, que és el símbol de tantes i tantes històries. Comencem, Mireia. Per què has vingut? Per què has acceptat la petició que et vaig fer de venir a explicar-ho? No és una cosa que vingui molt de gust, no? Perquè al cap i a la fi explicar una experiència personal tan dura i tan complicada de tants anys no és algo que vingui de gust. Però sí que crec que és important que s'escolti a supervivents, com a mi m'agrada dir, ergo, a víctimes com jo, perquè crec que al cap i a la fi les que hem sortit més malparades de tot el que ha estat passant hem sigut nosaltres i hem estat en boca de tothom, però no se'ns ha tingut en compte. Llavors crec que és important que se'ns escolti, que es vegi quina és la realitat i que es vegi com ho passem. Expliquem una mica la teva història. Tu tenies 18 anys, estudiaves dret, a més ets patinadora professional, de fet has estat campiona, crec que del món. Sí. Estem parlant d'una autèntica èlit en matèria esportiva. I un dia en una festa, un amic de molts anys, una persona molt coneguda, va fer primer una temptativa d'agressió i després va fer, entenc, una violació molt violenta. I partim d'aquest fet, no? Vols parlar-ne una mica? Sí, i tant. Aviam, partim de la base que era una persona que jo considerava erròniament que era amic meu, de fet, era amic meu, que jo considerava que era íntim. Aquí, evidentment, doncs, aquell dia vam sortir a una discoteca amb altra gent del grup d'amics que teníem i a l'hora d'anar a dormir, normalment quan jo tenia família a la meva casa d'estiu, d'estiuets, on estiuegem, la segona residència, doncs sí que anava a dormir a casa seva. De fet, inclús me'n recordo que aquella nit hi havia d'anar a dormir amb ma germana. I res, vam sortir a la discoteca, tot com sempre, i a l'hora d'anar a casa a dormir em va treure el mòbil, em va tancar amb claus, i aquí va començar l'infern. Evidentment, primer va intentar agredir-me. Jo vaig dir moltes vegades i molt reiteradament que no volia. Em vas dir que la teva família, el teu pare, t'havia dit sempre que si alguna vegada passés alguna cosa així, diguessis moltes vegades no, perquè quedés tot molt clar. Exacte. I ho vas fer. Exacte. En aquell moment, no sé ben bé per què, però et venen com flaixos, no? És un moment que la meva capacitat de raonar no està. O sigui, és un estat de pànic, jo no penso, jo només intento defensar-me i intentar sobreviure a aquella situació que realment és un infern. I no sé per quin motiu et venen com diferents flaixos de comentaris que t'han fet els papes en un entorn com de pau i tranquil. I jo me'n recordo que en aquell moment va venir el flash que el meu papa m'havia estat dient que sempre que no volgués ho digués. I que si Déu, o sigui, ojalà no hagués passat mai, no? Però si hagués passat, que jo sempre digués clar i contundentment que no volia. Llavors, en aquell moment vaig pensar això i evidentment vaig dir molts cops que no. Sí que és veritat que en el primer episodi, no? Separem dos episodis, en el primer de tot, malgrat ell intentar-ho, va acabar parant, en cert moment, però es va quedar adormit darrere meu, jo no podia sortir d'allà, evidentment ell dormia, jo no podia dormir, jo continuava tremolant en estat de pànic, estava darrere meu, i a sobre ell dormia i respirava, i jo me'n recordo la sensació d'estar sentint
com el meu violador està darrere meu, respirant, i jo no puc sortir d'allà. Terrible. Va ser horrible. O sigui, en aquell moment sí que recordo que intentar ordenar el meu cap, no?, intentar buscar alguna solució per poder sortir d'allà, però és que realment no podia fer res més. Entenc, pel que em vas dir, crec que es pot dir, que va ser una agressió no només brutal en el sentit de que és una violació, sinó, a més, físicament molt violenta. Exacte. Aquí hi ha l'altre element, no?, que va haver cert forcejament. Jo vaig intentar resistir-me, clar, partint de la base, no?, que ell, el meu violador és una persona que és més gran que jo físicament, té molta més força que jo, i malgrat que jo vaig intentar resistir-me amb totes les forces que vaig poder, i tenint en compte que estava evidentment en un estat de pànic, ell en el segon episodi va decidir continuar malgrat totes les negatives que jo li havia estat dient. I en certa manera és com que em sap greu perquè jo sé que vaig estar dient que no molts cops i sé que cada vegada que jo deia que no, ell m'agradia més físicament. I això sí que és cert, que jo ara ho he vist en el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que això se'm tira pel terra. És a dir, el fet de jo haver estat tancada tantes hores allà sense poder sortir amb el meu violador i haver estat violada tant rato, malgrat jo haver estat dient tants cops que no, em queda reduïda una pena de 4 anys, malgrat que se'm reconeix tota la meva versió. Aquest és el dia després, és a dir, ens passem la vida als periodistes i tota la gent que aquí té sensibilitat de que una persona que pateix una agressió o una violació ha de denunciar. Però en realitat, pel que tinc entès, pel que comentàvem quan preparàvem la conversa, s'inicia un calvari. És a dir, d'entrada, tu ets agredida, violada, et porten a l'hospital, entenc que la família, imagino que pots trucar, pots... I què passa a l'hospital? Bé, aquí va ser un... En el moment no era conscient. Sí que és cert que després començo a ser conscient i dic que... Ostres, realment és una bestiesa. Com jo vaig ser tractada en aquell moment. Evidentment parlo des de la meva experiència personal. És que ens diuen sempre que hi ha un acompanyament de les víctimes després d'una agressió, però no és el cas que tu coneixes. Per res. O sigui, jo me'n recordo... Vaig anar primer un CAP, no? Evidentment, jo crec que ningú està preparat ni per aquesta situació, ni jo com a víctima, ni en aquest cas la meva família. No estem preparats per això. Llavors, clar, només et deixes guiar pel que fa a l'administració, no? O l'hospital, com... Et deixes guiar per ells perquè no saps què passarà, no saps què has de fer, no saps. Llavors, en el moment que vaig al CAP, sí que m'envien directament a l'hospital. I un cop arribo a l'hospital, em trobo que em tanquen, em tanquen 6 hores en un boxe, sola. En un departament de psiquiatria. Exacte. I estic sola. O sigui, perquè ho entenguin els espectadors, pel que sé, tu que acabes de ser violentada de manera tan brutal i que estàs en ple xoc, un xoc anímic i també físic, et deixen tancada en un box en el departament de psiquiatria, esperant el forense perquè, com que era una violació, calia fer un atestat. Exacte. És a dir, eres més un testimoni que una víctima. Totalment. I a sobre, per afegir-ho, et custodien 2 homes Mossos d'Esquadra. Aquí ve el tema. No 2 dones. Aquí ve el tema. Tu acabes de ser agredida per un home, tens el xoc que representa. Aquest és el primer moment en què et falla el sistema? Sí, el primer de molts. Clar, jo em trobo en una situació que estic... Realment era una nena, jo tenia 18 anys. Jo no... Ets una nena encara. I tinc, clar, tinc 22 anys, al cap i a la fi... Jo crec que no és... I ningú està preparat per poder afrontar una situació així. Això és evident, no? Però clar, sí que em veig sola, tancada en un boxe, que en certa manera, no?, sí que m'ha passat alguna cosa molt greu, però m'estan tractant com si... A psiquiatria, com amb altres entorns que veig que tenen malalties mentals importants, que s'han de cuidar, lògicament. Més falta, diguem-ne, això, no? Però, clar, jo en aquell moment em sento boja. Jo penso que m'ha passat, estic amb altra gent que realment... El meu entorn que té altres malalties, potser estic jo malalta... Clar, comencen a haver aquestes preguntes, no? Perquè et tanquen allà. I a partir d'allà estic 6 hores fins que no torno a casa a la nit, tancada allà, en un boxe, esperant el metge forense que m'examini. Amb el teu cervell esclatant de tot el que ha passat. Jo no entenia res.
jo no en tenia. I evidentment, no, aquí ja arriba el fet de que em venen dos homes. Evidentment, quan t'acaba de passar això, amb una persona que és el sexe masculí, l'últim que vull veure en aquell moment són dos homes que, a més, són físicament superiors a mi perquè em veig reflectida a una situació que jo en aquell moment també estava tancada i també tenia a un home que m'estava agredint superior físicament a mi. I a partir d'aquest moment, tu entres en un procés de destrucció personal. Exacte. I decideixes deixar-ho tot, deixes la carrera de dret, sí, deixes el grup d'amics que tenies en aquell Totalment. Moment, deixes la teva carrera esportiva, ho deixes tot. Sortosament tens una família que és una gran xarxa de protecció que et recull. Ho explico perquè és el que m'has anat explicant, sí. No? Et pregunto, i perdona, i si la pregunta t'incomoda, no la responguis. Tens pensaments autodestructius durant aquest procés? Totalment. Comença una etapa, jo crec que, i amb diferència, ha sigut l'etapa més dura de la meva vida, i crec que per mi, per la meva família, desgraciadament, que a mi, lògicament, em comença una depressió. No? És una situació que se m'hi venen moltes emocions, molts sentiments, són molt complicats de gestionar. Jo no sé gestionar això, jo no sabia gestionar aquesta situació. Llavors, clar, el primer pensament que a mi em ve, dies després, no, havent assimilat, començant a assimilar el que m'acabava de passar, és que jo pensava, clar, si jo me'n vaig, em desapareix el dolor. I recordo que era un dolor tan... Si te'n vas vol dir si perds la vida. Exacte. Era un dolor tan fort que jo no sabia com parar-lo. I sí que és cert que evidentment, no, tu has de voler, tu has de tenir... per curar-te d'una depressió, per poder lluitar contra un trauma tan bèstia, tu has de voler-ho. El problema és que arriba un punt que, com que la situació et supera i t'està superant tot, el primer que jo em vaig plantejar va ser, és que si me'n vaig, això s'acaba. I realment és molt trist, no? Perquè ara ho veig i dic, ostres, en quin moment vaig pensar això? No saps el que representa... Jo tinc una filla de 22 anys i... M'està colpint molt sentir-te. És clar, és realment molt complicat. Però aquí sí que he de dir que ve un entorn, que és la família i els amics, però sobretot la família, que és el que em subjecta. Sí, perquè tot i que estem emocionant-nos, i perdona'm, no has vingut com una víctima, has vingut com una lluitadora, com algú que s'ha aixecat. Exacte. Després de que l'havien destruïda. I vull que m'expliquis. Comences a aixecar-te, és a dir, entenc que t'ajuda aquesta xarxa familiar tan sòlida que Totalment. Tens. T'ajuda també el psicòleg que tens, Totalment. Que és monjo de Montserrat, sí. Però que en aquell moment no té relació, és a dir, que exacte, és excel·lent psicòleg. I t'ajuda també la teva espiritualitat, tu tens una vinculació amb les creences religioses que també t'ajuden, sí. No? I vas remuntant. I aleshores, això estem parlant de 3 anyets, no? De 8, 19, 20, 20... Sí, aquests. Fas tot el que el sistema et diu que hagis de fer. Denuncies. Sí. Vius el calvari del primer judici. Et tracten bé, quan fas el procés judicial? Sents que les víctimes en els judicis d'aquesta naturalesa estan ben acompanyades? No. Sí que és cert que jo parteixo de la base, i això és important dir-ho, que jo crec... No, que com a supervivent és important, no, que si una persona està explicant una experiència traumàtica tan bèstia i que aquesta persona estarà sotmesa a una hora i mitja d'interrogatoris molt durs, no, parteixo ja de la base que si la persona, per exemple, t'agafa un atac d'ansietat, has de parar. O li has de demanar a la persona si necessita aigua o... Vas tenir atacs d'ansietat abans sí. del judici? Sí. sí. A mesura sí. que s'apropava, lògicament. És a dir, el meu procés... Sí que quan vaig començar a sortir d'aquesta depressió, evidentment amb molt treball i reitero, gràcies a la meva família, no? I gràcies a un psicòleg que vam estar-ho treballant molt, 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 sí que és cert que quan s'acosta a judici jo entro bastant en pànic. No? El fet positiu i negatiu d'estudiar dret en aquest cas és que sóc conscient del que em ve. És a dir, entenc molt bé el meu cas, fet que això em motiva també en la carrera, no? A l'entendre el meu cas, però sí que és cert que entro en pànic perquè sé que m'espera una hora i mitja, o una hora o dues hores, d'un interrogatori molt dur. No?
que això m'implicarà a mi emocionalment tornar a passar exactament per cada detall i cada minut. I a més que et tractaran de mentidera, que t'ho has inventat, i a tot aquest... Exacte, parteixes de la base que jo ho he de demostrar. Però triomfes. Sí. Aconsegueixes una condemna de 9 anys i mig de presó per la primera temptativa i per la violació, és a dir, l'agressió definitiva. I aleshores, t'havia fallat d'alguna manera l'acolliment en el moment de l'agressió, el que comentàvem de l'arribada a l'hospital, etc. També tens una situació complicada, duríssima en el judici, però surts d'alguna manera guanyadora, i aleshores arriben els polítics. Tu em deies, és que m'han fallat els polítics, perquè a mi no s'han preocupat de la ideologia i no de les víctimes. Ai, aquí està. Arriba la llei Montero, surt el sí a sí, ens el venen com una llei feminista. Aquí està. Però tu què et representa? Aquí comença aquest últim malson, no?, que he estat tenint. Surt la llei Montero, evidentment com a estudiant ja començo... com entendre, no?, el que és la llei. Perdona, diguem que has canviat de facultat, però has continuat estudiant després de tot aquest calvari, quan t'has refet, has tornat a la carrera. Quan començo a ser conscient del que comporta la llei Montero, clar, jo escoltava les notícies, no?, i la ministra, entre molts altres polítics, t'ho venien com una via d'ajuda cap a tu, no?, com a supervivent de... com d'abraçar-te, no?, t'ajudarem. Llavors, sí que en primer instant em tranquil·litzo i dic, ostres, volen millorar el sistema que a mi fins aleshores m'havia fallat, no? I aquí és el xoc, un xoc molt bèstia que he tingut, que és que a l'hora de la veritat, entre certa lluita, no?, de populisme o d'ideologies que han tingut els polítics en general, aquí les malparades hem acabat sent nosaltres, sí, una altra vegada. Heu estat més una consigna ideològica que unes víctimes, perquè és incomprensible el que ha passat, no? El fet és que fa molt pocs dies, dilluns passat, crec recordar, el Tribunal Superior de Justícia li redueix 5 anys la presó al teu violador. Exacte. I tu has hagut de viure, primer, novament un judici, després, veure com el Tribunal Superior decideix que la primera agressió no la té en compte i li treu una part dels anys, i després, aplicant la llei d'Irene Montero, la gran llei feminista, li redueixen més anys. Clar. És a dir, passa de 5 anys de presó, 5 anys i mig, a 4 i mig. No? 6 anys. Perdó, de 9 anys i mig. A 4. 5 anys menys de presó, que amb una mica de bon comportament i etcètera sortirà de seguida. Exacte. Quin és l'impacte quan sents això? Clar, jo el primer, quan miro la sentència, el primer que em poso al cap és dir, com és possible? Clar, partim de la base que tant Audiència Provincial com el Tribunal Superior de Justícia ha reconegut tota la meva versió. Sí. És a dir, donen la credibilitat de dir, t'ha passat això? Sí. Si tu has fet tot el que havies de fer i t'han cregut. Exacte. I t'han donat la raó, però... Tot. Clar, no hi ha una coherència amb un resultat. Potser aquí, clar, jo m'he arribat a plantejar de dir, ostres, potser és problema meu que jo esperava que el propi sistema judicial partís d'una coherència, no? Si t'estan reconeguent uns fets tan greus com és una temptativa de violació i una violació consumada, és tan bèstia i de tantes hores, com és possible que no hi hagi una coherència en quant al resultat? Mireia, jo em comprometo a que aquest vídeo el vegi Irene Montero, li enviaré. Què li diries? Aquí. Mira la càmera, encara que no se't vegi, o mira'm a mi si vols, però què li dius a la Irene Montero? A mi m'agradaria demanar, i de fet crec que estic en dret d'exigir, unes disculpes. Crec que és important, no com a polítics, tenir una responsabilitat social, crec que és important demanar unes disculpes pel fet de que ens heu mentit. No dubto que la intenció de la llei sigués bona, no la dubto, això no ho poso en dubte. Però sí que ens heu mentit dient-nos que això no passaria. I ens heu estat venent un món molt idíl·lic, no?, de que el sistema t'ajuda, t'abraça, faig una llei perquè vagi millor. I al cap i a la fi és que encara surto més malparada que abans. És a dir, després de tot el calvari que he hagut de passar, vostè m'està mentint una realitat que jo estic vivint. I a sobre es creu amb cert dret de parlar dels meus sentiments i de parlar de víctima per fer populisme. Vostè m'està mentint i m'està dient que el que estic passant jo és mentida. I el que estic passant jo és molt dur. No em pot estar mentint una realitat tan bèstia. Com a mínim unes disculpes.
com a mínim. Creus que haurien de retirar la llei? Sí. Tot i sabent i sent conscient que les conseqüències que hem patit un cop demanat ja el recurs i que rebaixi la pena no tornarà mai al punt inicial, però sí que encara, Déu no ho vulgui, altres supervivents futures, crec que és molt important que es retiri. Quan començàvem a preguntar per què has vingut, entenc que per responsabilitat social, perquè sí, el teu testimoni ajudi. Sí, crec que com a víctima i com a supervivent és molt important una responsabilitat que tenim, no? Que és d'algú molt greu que tu t'ha passat, en aquest cas com a dona, perquè m'ha acabat passant, no? Perquè he nascut dona. Crec que és molt important tenir una responsabilitat cara a la pròpia societat, cara al propi gènere i cara a les futures supervivents que puguin venir. Crec que és important ser conscients que el que hi ha no és un camí de flors i violes, ni molt menys, és un infern, és un infern. Però crec que és important també donar recolzament i denunciar perquè això no passi. Molt. Llavors, malgrat que reconec que en aquest cas, quan jo he denunciat tot el sistema, sí que he passat un infern, que a més no anava lligat amb el meu trauma es va acceptar molt més ràpid que el propi procés judicial, sí que és important que denunciem. Perquè l'infern que tu has passat no vols que cap altra persona en aquest planeta el torni a passar. Però preparem-les perquè com no serà fàcil, no? Mira, ja no vull que te'n vagis sense fer-te una pregunta potser una mica més personal. L'agressió la va fer un amic als 18 anys, quan comenceu a tenir relacions emocionals i sentimentals i us comenceu a relacionar en el que serà després la vida. La teva relació amb els nois, amb els joves i amb els homes ha canviat d'alguna manera? En certa manera sí i en certa manera no. És a dir, quan tens un trauma relacionat amb el que és el sexe, pots o culpar el sexe o pots culpar el monstre, en aquest cas el violador. És molt important, no, que... I tu li dius monstre, em vas dir que sempre li dius monstre. Sí. És el teu monstre, clar. Sí, és el meu diable. Però has pogut tenir relacions després sentimentals o... Exacte. Perquè sé que al principi, exacte, et costava fins i tot els elements masculins de la teva família apropar-t'hi. Vas tenir un moment de xoc, mirar-me jo mateix al mirall, per exemple. O mirar-te al mirall. Lògicament. No et podies mirar al mirall. No. De fet, recordo dutxar-me o estar a la banyera i estar hores i hores fregant-me tot el meu cos. Jo em feia fàstic. M'acabaven de fer tot el que el meu violador volia amb mi. Jo no volia mirar-me al mirall. Tenies com un sentiment de culpa? Per desgràcia, sí. Irònicament, no? Perquè realment la meva part de racionalitat diu, ostres, tu ho has dit molts cops. Què més podies fer en una situació així? No? Estàs tancada, no tens mòbil, estàs amb claus, no pots fer res. I tu t'has resistit, ja has dit que no molts cops. Però malgrat... I això, com que intentes buscar com un sentit, no? Una explicació de per què t'ha passat això tu, què has fet, per què a mi? No és el que et ve. El fet de no entendre, crec que, ara ja, evidentment ara ja ho aplico, no? Que com a persona bona, no? I que té bondat, tu no pots entendre mai la mentalitat que té un monstre i un violador. Et fa fer trontollar la fe? Sí, lògicament. Lògicament. Tu busques culpables. No? En el moment en què et passa, necessites aferrar-te a una culpabilitat. I, evidentment, passant de ser una persona que ha sigut creient, vaig passar no a treure la fe, perquè al cap i a la fi el culpava, però sí a donar-li la culpabilitat a tot. Que per què m'havien deixat a mi sol en aquell infern? Per què Déu t'havia, d'alguna manera? Per què jo havia hagut d'estar sola allà? Jo estava sola i jo demanava ajuda. Per què? Per què em deixeu sola a mi allà? Hem d'acabar, Mireia, una darrera pregunta, potser una mica... Tu estudies dret, de fet estàs ja acabant, ho has acabat pràcticament. Et veus fent penal i defensant dones agredides? O creus que la teva experiència... O al contrari, vols defugir aquesta part del dret? Aquí sí que, ara el meu futur, sí que és una cosa que m'he estat plantejant molt. Sí que és cert que a mi el penal, en si, m'agrada molt, no?
però aquí sí que m'agradaria dir que jo, com a plans de futur, evidentment, que és acabar la carrera i poder exercir com a advocada, vull crear una fundació, que és una fundació de víctimes per les víctimes. És a dir, crec que tots aquests fallos del sistema que hem anat comentant, i que realment n'hi ha molts més, que podríem estar aquí moltes hores parlant-ne, crec que tinc certa responsabilitat, i de fet vull, i és com una vocació, de poder ajudar en tots aquests aspectes que el sistema m'està fallant. Sí que hi ha organismes, i he estat com tantejant una mica, no?, i organismes que volen ajudar i que estan disposats a ajudar, cosa que s'agraeix molt, i és maco, però sí que vull fer una fundació de víctimes per les víctimes, perquè crec que entre víctimes hi ha certa complicitat en el sentit de jo sé com ho ha passat aquella persona i aquella persona sap com ho ha passat. I per molt que sí que és cert, no?, que tu veus l'exercici que fa la gent d'empatitzar amb tu i que s'agraeix realment molt, ningú pot entendre realment el sentiment que has estat tenint en aquell moment si no ho has passat. Això és una realitat. Llavors, jo com a nivell professional exercir com a persona advocada de víctimes, no puc. Però sí que a nivell de fer una fundació i ajudar en molts aspectes, com és un aspecte psicològic, no?, donar un psicòlegs per a aquelles víctimes, no uns psiquiatres, que no et tanquin, no uns psicòlegs, que se t'escolti, donar-te el teu lloc, un acompanyament econòmic, que no n'hem parlat, però un procés així... És molt car. És molt car. Mireia, necessites molts recursos. No tinc més temps, em sap greu perquè tindria tota la nit, la veritat. T'admiro profundament, em sembles no només una supervivent, em sembles una lluitadora. Estàs positivitzant el teu dolor i ja l'estàs convertint en ajuda als altres. Has vingut aquí a parlar del teu dolor perquè no el passin els altres. Només puc mostrar el meu respecte més profund, la meva admiració i la meva estima. Gràcies, Pilar.